aquest cap de setmana el que hem fet és col·laborar amb Greenpeace a difondre una mica el seu missatge, no? Un missatge que és l'Àrtic s'està desfent i s'ha de protegir. Al treballar amb tanta gent el que aconseguim és això, no? Que s'arribi a diferents persones amb diferents il·lustracions. El que hem d'aconseguir són més espais com aquests, on els ciutadans puguin expressar, puguin fer els seus projectes i puguin comunicar-lo a la resta de veïns.